L'acte d'avui fem la presentació del Comitè de Defensa de la República de Sant Julià de Vilatorta i Vilalleons. Degut a la repressió de l'Estat espanyol, des d'abans de 1 d'octubre sobre les entitats i les institucions catalanes, han sorgit el CDR per promoure accions arreu del territori. Els primers van començar com a comitès de defensa del referèndum i ara s'han reconvertit en defensar la implementació de la República Catalana. És indignant veure que s'acosten les festes nadalenques i que quatre catalans les hauran de passar tancats a la presó, lluny de casa, per aplicar un programa electoral o per liderar la societat civil a favor de la independència, de forma totalment pacífica.